El passat cap de setmana, l'Associació de la Gent Gran del Nucli Antic va celebrar el 39è aniversari del casal. La festa va aplegar nombrosos socis i amics i va comptar també amb la presència de l'alcalde, Josep Triadó, el regidor de Gent Gran, Martín Toré, acompanyats d'altres regidors de la corporació. La festa va arrencar amb un espectacle de playback que va oferir un grup integrat pels mateixos socis del casal. En finalitzar l'espectacle, una copa de cava i el pastís d'aniversari van completar la festa, que va ser d'allò més animada i participativa. Hem estat un parell de mesos preparant el playback, s'ha anat incorporant gent, teníem que tornar a començar, vull dir, tema, però al final jo crec que ha resultat molt bé. També el vestuari fa molt, Encara que nosaltres anem aprenent, perquè amb els anys vas aprenent, perquè jo ja fa 20 i pico d'anys que faig, no, potser 20 no en fem, que fem playback, però vull dir, ja vas aprenent, però el vestuari també fa molt. I nosaltres hem posat molta il·lusió, però molta. El Casal de la Gent Gran ofereix un ampli ventall d'activitats per tots els gustos i tots els socis i sòcies hi troben el seu espai. Justament és un dia com aquests de celebració on hi coincideix tothom per compartir una bona estona. Les moltes vivències que els aporta aquesta entitat serveix de punt de trobada de molts dels nostres grans. Com bé dius, són 39 anys, que es diu ràpid. És una de les associacions importants al poble, és gent gran, amb empenta, amb experiència, amb sabidoria. I res, avui estem d'aniversari i tot el que puguem fer i els puguem recolzar, doncs aquí estem. Ara tots ja tenen la mirada posada en el proper aniversari, en el que el casal ja complirà 40 anys i, sens dubte, serà una fita important per l'Associació de la Gent Gran.